menys en aquesta música, són de caràcter tècnic o de caràcter exòtic. No podem concloure de forma clara que hi hagin motius ideològics a l'hora dels patrons de rebuig, però sí que podem concloure que la gent li dona importància al lloc on es realitza l'activitat musical, ja que per a aquestes persones cada música té el seu lloc destacat. Per altra banda, la gent sí que li dona importància a l'autenticitat de la música en tant que aquesta sigui feta de forma acústica, ja que hi ha hagut crítiques a la cançó perquè aquesta era electrònica.